Molt bon dia a totes i a tots, molt bon dia especialment a les companyes i als companys de la premsa. Gràcies per acompanyar-vos avui aquí a Gelida. En un gran dia, per cert, per Gelida, un dia en què presentem un projecte importantíssim pel nostre poble, com és aquest Agroparc Penedès. Estem molt satisfets que el grup Ametller Origen, una empresa catalana, un exemple d'èxit empresarial, que a més fa un creixement absolutament sostenible des de fa anys, sostenible, i parlo des de l'àmbit econòmic, però parlo també des de l'àmbit mediambiental, doncs hagi volgut fer de Gelida casa seva i, per tant, n'estem satisfets i n'estem molt contents des de l'Ajuntament. Estem, com deia, davant d'un projecte molt engrescador que vol impulsar un clúster agroalimentari sostenible, circular, un projecte agroindustrial que representa una evolució molt important respecte al projecte que havíem conegut fa anys, jo diria que molt millorat, i no només en l'aspecte de que el terreny industrial s'hagi mogut, o sigui, o l'activitat industrial s'hagi mogut a un terreny industrial, sinó molt millorat en tota la seva concepció, amb tot el projecte, amb moltíssims aspectes que creiem que són molt positius. És un projecte molt més madur, molt més elaborat, més dimensionat, que incorpora activitat en recerca, en desenvolupament, en innovació, en els processos agrícoles i en els processos agroindustrials, digitalització, sostenibilitat, etc, etc, etc. Creiem que és un projecte important pel Penedès, un projecte que ha de fer possible començar a caminar cap a aquesta agroregió en la que molts veiem i creiem que ha de ser el Penedès, aquesta agroindústria que ens ha de donar personalitat i rellevància entre les àrees metropolitanes de Barcelona i de Tarragona, les dues grans àrees metropolitanes del país. Un projecte que, evidentment, aportarà llocs de treball a Gelida, una cosa de la que no anem especialment sobrats, per tant, és molt positiu pel nostre municipi, a banda d'impulsar el desenvolupament econòmic al nostre poble, lligats en aquesta empresa puntera que ens pot obrir moltíssimes oportunitats. I fer, a més, aquesta és la feina de l'equip de govern, que aquest desenvolupament econòmic arribi a tots els gelidencs i les gelidenques. Com deia, se'ns obren moltíssimes oportunitats com a poble, se'ns obren oportunitats formatives, d'ocupació, de promoció turística en moltíssims àmbits i per això des de l'Ajuntament, com hem vingut fent fins ara, volem acompanyar aquest projecte, volem acompanyar aquest projecte i aquesta implantació d'una manera sostenible, d'una manera adaptada en el nostre territori, com estem segurs que s'ha fet fins ara i així es farà. Per acabar, perquè al final avui el que és important és que ells ens expliquin aquest projecte, vull agrair molt al Josep Ametller, conseller delegat i cofundador del grup Ametller Origen, que avui sigui aquí presentant-nos aquest projecte a Gelida, que és on s'ha de veure desenvolupat. Per tant, us agraïm moltíssim que estigueu aquí, de la mateixa manera que agrair la presència del Joan Batlle, que és l'arquitecte responsable d'aquest projecte, partner de Batlle i Roig. I per tant, a tots dos, moltíssimes gràcies per haver volgut avui venir a presentar Gelida aquest projecte. I endavant, Josep. Doncs res, escolta'm, gràcies, Lluïsa, també, com et deia, pel vostre recolzament. Gràcies a vosaltres per venir també avui, un dia festiu, però que també doncs, demostra que teniu ganes de conèixer el projecte. Un projecte que també m'agradaria posar-lo, emmarcar-lo dintre la nostra història, que també una mica és fruit del nostre caràcter. Nosaltres fa, justament aquest any, hem fet 20 anys que vam obrir la primera parada en un mercat municipal, el mercat de Vilafranca. De fet, feia molts anys que anàvem al mercat ambulant dels dissabtes també a Vilafranca, però fer aquest salt amb una parada municipal ja va ser un salt important. Després vam obrir la primera botiga, una botiga de barri, en un context de fa 20 anys que no era massa favorable pel comerç de barri, no? Però també, degut a la nostra manera de ser, les nostres ganes d'innovar, de ser disruptius, doncs després de 20 anys ara hem ajuntat i comptem amb un exèrcit de gairebé 3.000 ametllerencs que mouen aquesta cadena de valor que està integrada verticalment des dels camps propis per tot l'eix mediterrani, passant per la nostra planta de transformació on fem els nostres productes làctics, les cremes, plats cuinats i a més, i òbviament per les 116 botigues que tenim avui a Catalunya. No? I després, de fet, aquest caràcter que ens ha portat, no?, a saltar
a trencar paradigmes, a saltar obstacles. Ens deien que era impossible muntar, nosaltres que venim, vam començar de zero, sense diners, teníem molts pocs diners quan vam començar, però teníem molta il·lusió, que una cosa compensa l'altra, i vam ser capaços de trencar paradigmes i demostrar que era possible tirar endavant un projecte de comerç alimentari competint amb grans monstres de la distribució, amb il·lusió, entusiasme, però també, evidentment, amb talent, amb capacitat de treball, amb la cultura de l'esforç que s'aprèn quan t'eduques en un ambient de pagès com ens hem educat nosaltres. No? I amb aquest ambient, i amb aquesta cultura, amb aquest caràcter, ja fa molts anys, fa més de 10 anys, que vam començar a pensar en un projecte on tot fos circular. De fet, vam pensar en ubicacions, diferents ubicacions per la zona metropolitana, perquè buscàvem un espai on integrar, no, amb aquesta visió de que tot fos circular, que fos més eficient, que fos més sostenible, que poguéssim integrar l'agricultura extensiva, una agricultura més tecnificada, transformació, generació d'energia. Però he de reconèixer que en 10 anys han passat moltes coses, no? I també hi ha hagut tecnologia que ha anat avançant, que ha anat evolucionant. Per tant, el projecte que teníem, aquell projecte embrionari que vèiem fa 10 anys, ara, el 2021, és un projecte molt millor. De fet, com tu feies esment, el 2016 vam fer un primer pas en el qual vam presentar un projecte, també moguts per la il·lusió, com sempre, però això no vol dir que no, doncs, malgrat que vam tenir, i sempre ho vull reconèixer, doncs, també el recolzament de l'administració local que hi havia en aquell moment, que liderava el Lluís Valls, també la Generalitat, però no era... Nosaltres era el primer pas que vam fer, per tant, doncs, també no teníem que aprendre'n. Un cop vam veure, i jo mateix vaig veure, doncs, que hi havia un difícil encaix urbanístic a l'hora d'integrar tot el que preteníem, que jo potser m'he mogut més per l'il·lusió, no?, que pel realisme no vaig identificar com un problema, però un cop vist que realment era un problema i que teníem una difícil solució, doncs vam dir, doncs, no passa res, pararem, intentarem buscar solucions que ens permetin millorar-ho. No? De fet, hi vam estar de sort, no?, que a prop de l'espai, tot i que això ens ha obligat a fer-lo més gran, no?, i ara té una dimensió molt més gran a nivell d'hectàrees de les que hi havia inicialment, però el fet de poder activar, doncs, un polígon industrial qualificat com el de Can Juncosa per fer aquesta activitat, diríem, més agroindustrial, que podia ser més difícil de poder justificar amb l'anterior projecte, ens va permetre buscar... De fet, ens ha permès, activar, després el Joan ens ho explicarà, pensem que hem millorat i bastant el projecte que avui està aprovat de Can Juncoses, i a part ens ha permès seguir amb l'essència del projecte, que el projecte només té sentit, el projecte de l'agroparc en si està tot interconnectat. Ara ja ho veureu en un vídeo que passarem al final, on justament la gràcia del projecte és la simbiosi entre tot aquest món que us he explicat de l'agricultura, la ramaderia, l'agricultura més tecnificada, la transformació, la biofactoria, tot això té que funcionar com si fos una cadena, com si fos un sol engranatge, i per tant que estigués junt amb el polígon era clau. No? I això, doncs, aquest projecte que va començar pensant fa 10 anys, amb tot el que hem anat incorporant, doncs ara ens ha permès que un projecte basat en la circularitat, on és l'eix on gravita tot el projecte, hem pogut aconseguir algo que semblava impossible. Com a mínim dissenyar-ho, espero que puguem fer-ho. Però com a mínim hem dissenyat un projecte en el qual ens permet proposar el primer districte agroindustrial d'energia positiva i de CO2 negatiu. Què vol dir energia positiva? Doncs que consumirem menys energia de la que siguem capaços de generar. Començant per gastar-ne molt poca, per tant ser molt eficients, i implantar energies renovables que ens permetin generar energia per poder, sempre d'autoconsum, per poder autosubministrar-nos i poder ser sostenibles també des d'un punt de vista energètic. Per altra banda, CO2 negatiu, què vol dir? Doncs que matarem menys CO2 del que siguem capaços de recuperar, no? de fixar. En aquest cas, és gràcies al projecte agrícola tan ferm que hi ha, perquè l'àmbit de l'agropark són 258 hectàrees, de les quals la major part és agricultura, en la qual amb bones pràctiques de maneig de cultiu, de fixació del CO2, per altra banda, la reducció en les emissions de CO2 en tota la part més agroindustrial ens permetran tenir aquest balanç, que ja no neutre, que ja seria
un gran objectiu, però pensem que podrem ser CO, també negatius amb CO2. No? També aquest agropar volem que sigui un exemple, que sigui un demostratiu. Com deia la Lluïsa, per sort o per desgràcia, espero que per sort, si aquest projecte tira endavant, el municipi de Gelida de l'Agroparc serà un matrimoni, esperem que sigui un matrimoni d'èxit, pel que això representarà pel municipi, per l'impacte que tindrà tant en quant a inversió com en exemple demostratiu. Volem que l'Agroparc sigui un punt de trobada de l'agricultura sostenible del sud d'Europa, un punt de trobada d'aquest coneixement que avui a Catalunya no existeix. Nosaltres avui, i vam fer fa poques setmanes una reunió amb tots els centres de recerca per compartir també aquesta visió que tenim, que tenim una dificultat a Catalunya de produir agricultura quotidiana, que en dic jo, aquesta agricultura del dia a dia, no l'agricultura extensiva de vinya, fruiters, que aquí doncs, tenim doncs, més capacitat i més volum, tot i que això ens obliga a competir en un món molt més global. En canvi, d'horta, que és el que s'alimenta a la zona metropolitana, nosaltres que som els productors avui més grans d'horta del país, som molt petits. I a més tenim poc coneixement, no hi ha centres de recerca preparats per fer aquesta evolució necessària per ser més sostenibles en la producció, que és aquesta agricultura més tecnificada. El que proposem que l'agropar sigui aquest punt de trobada, aquesta connexió amb zones on en podem aprendre molt, com Holanda, com Israel, hem de crear com uns connectors de coneixement que ens permetin que l'agroparc en si esdevingui un centre demostratiu, un centre pedagògic d'aquesta nova manera de produir aliments. I volem demostrar que és possible produir aliments de manera sostenible, circular i sense generar emissions de CO2. De fet, nosaltres com a grup tenim l'objectiu que abans de l'any 27 volem ser neutres emissions en tot el grup, en abast 1, 2 i 3. Abast 1, 2 i 3 vol dir que ens aplica a nosaltres, però també aplica als nostres proveïdors. Vol dir que haurem d'empènyer, haurem de promoure que qui vulgui treballar amb nosaltres ha de tenir un pla, ha de tenir una política, ha de tenir uns objectius, unes polítiques de treball que els permetin ser també neutres en emissions. Perquè el canvi climàtic, i no vull fer demagògia, perquè ara, com tota la vida, passem d'un extrem a l'altre, no? I ara tot sembla que tot sigui culpa del canvi climàtic. Evidentment que el canvi climàtic és molt impactant. Nosaltres fa 10 anys no teníem ni el cap, quan vam pensar en aquest projecte, ni pensàvem en això. I aquests últims 5 anys, els impactes que hem vist en l'agricultura, nosaltres, que cada dia hi som, són enormes. De fet, jo quan era petit, el Penedès collíem el raïm després de la Festa Major de Vilafranca. Ara ja hem acabat per la Festa Major de Vilafranca. No? Això són coses tangibles, reals, que vivim. Però ens passa a tot arreu i a tot arreu on estem produint, les glaçades d'aquest any, o sigui, el temps està... I això ens passarà factura, i ja ens està passant factura avui. Per tant, projectes com aquests que demostrin que és possible produir aliments de manera sostenible, evidentment no pararem el canvi climàtic. Això ja, per desgràcia, no podem parar. Però jo que tinc dues filles, una de 2 i una de 4 anys, només que pensi que el puguem mitigar i que elles que viuran fins l'any 2100 segurament, doncs que puguin tenir un món mínimament habitable, també és part del que em motiva i que ens motiva a tots, perquè tots tenim fills o tenim nets, per tirar endavant projectes d'aquest tipus. No? I nosaltres pensem que aquest projecte que ara no sé si passarem el vídeo primer, però ja passarem el vídeo, passarem un vídeo de 6 minuts on t'explicarà el funcionament de tota aquesta cadena que jo us he explicat, que a vegades costa d'entendre, però en 6 minuts penso que és molt il·lustratiu aquest vídeo i us ensenyarà i us explicarà què pretén ser i fer l'agroparc. Per tant, passem al vídeo, si voleu. Imagina un lloc on tot és tan rodó com aquest bol de gazpacho, aquesta pizza o aquest tomàquet. Un lloc on les coses són rodones, no pel plaer de ser-ho, sinó perquè s'han produït de manera circular. Un lloc on els processos, des que els productes creixen a la terra fins que arriben a casa teva, són 100% sostenibles i circulars. Benvinguts a l'Agroparc. El cercle s'inicia als nostres camps, on conviuen fruiters, vinyes, granges, hivernacles tecnificats i plaques fotovoltaiques. A través dels hivernacles controlem perfectament l'aigua, la llum, la temperatura i l'ambient dels cultius per aconseguir aliments diversos i de millor qualitat. I, a més, reduïm l'impacte en el medi ambient. L'agroparc absorbirà més CO2 del que genera la seva pròpia activitat. Però anem pas a pas.
A l'Agroparc reguem amb tres tipus d'aigua: pluvial, subterrània i reutilitzada, que acumulem en unes basses que ens permeten ser autosuficients. La dosifiquem per microgoteig i controlem en tot moment la humitat, tant de la planta com del sòl. Gràcies a tot això, per cada quilo de tomàquet que produïm, estalviem 51 litres d'aigua. Els nostres fruiters creixen sense fertilitzants artificials, ja que s'alimenten del que genera la mateixa natura: cobertes vegetals, micorrises i altres microorganismes que ens ajuden a captar el nitrogen de l'atmosfera. Aprofitem els residus orgànics de les nostres granges, camps i indústria per produir energia renovable en forma de biogàs mitjançant tractament biològic. Separem el CO2 del biogàs i l'utilitzem per alimentar les plantes dels hivernacles. A més, els residus orgànics també els transformem en compost 100% natural. Amb les restes de poda i plantes, generem la biomassa que, mitjançant calderes de vapor, convertim en energia tant per a l'agroindústria com per als hivernacles. Una energia natural que complementem amb les plaques fotovoltaiques repartides per tot l'agroparc i amb l'extracció geotèrmica a més de 80 metres sota terra. Això fa que els productes produïts a l'agroparc siguin 100% sostenibles i circulars. Una vegada els fruits han assolit el punt òptim de maduració, els collim i els assignem una matrícula digital que ens indicarà en quin lloc i moment han crescut. Aquí comença la traçabilitat que ens permet controlar el recorregut de tots els nostres productes, des de la llavor fins que arriben al client final. Les hortalisses es converteixen en els ingredients principals de receptes naturals i s'envasen en recipients 100% reciclables i circulars, que gràcies a la seva valorització es podran recollir a les botigues i tornar a reciclar. Gràcies a la digitalització, el machine learning i la intel·ligència artificial sobre tota la cadena de valor, produïm exactament allò que sabem que vendrem. Això ens permet produir sense conservants i sense malbaratament. El producte acabat es transporta a les botigues en camions impulsats per biocombustible provinent de les restes orgàniques del mateix agroparc. Sí, ho has sentit bé? L'energia per moure els camions també es genera a l'agroparc. Transformem el biogàs que prové dels residus orgànics en biometà o hidrogen, amb els quals farem funcionar la nostra flota de vehicles. Amb 8.000 tones a l'any de residus orgànics, generem 1,6 milions de metres cúbics de biogàs a l'any, que es poden convertir en 175.000 quilograms a l'any d'hidrogen, que ens permeten fer 50.000 quilòmetres al dia en turismes o 6.000 quilòmetres al dia en vehicles pesats. Amb la utilització de vehicles d'hidrogen, evitem l'emissió de 1.400 tones de CO2 a l'any. Això són 78 voltes al món en avió. Els vehicles aniran a les botigues i tornaran amb un munt d'envasos recuperats gràcies a la recollida selectiva, que passaran per un procés de triatge i neteja i que triturarem el nostre molí per donar-los una nova vida. Però això no és tot. A la biofactoria també purifiquem l'aigua residual de la indústria a la nostra depuradora i l'emmagatzemem en grans basses per aprofitar-la al 100%. Entre els 400.000 metres cúbics d'aigua subterrània, els 110.000 metres cúbics d'aigua reutilitzada i els 132.000 metres cúbics d'aigua pluvial, podem fer front a la demanda de reg dels cultius de tot un any. A més, totes les edificacions de l'agroparc són Nearly Zero Energy Buildings i 100% balanç energètic positiu. L'agroparc tindrà una demanda energètica de 15 megawatts i generarà una potència de 13 megawatts a través de les plaques fotovoltaiques, 10,2 megawatts per biomassa i 1,6 milions de metres cúbics de biogàs. Per tant, serem capaços de produir de manera sostenible l'energia necessària per a totes les demandes directes de l'agroparc: generar energia per cobrir les necessitats de mobilitat de tots els nostres vehicles i ens sobrarà energia per abocar-la a la xarxa. Tot això ens convertirà en el primer districte agroindustrial d'energia positiva i CO2 negatiu. Però tot aquest recorregut per aconseguir una alimentació 100% circular no el podem fer nosaltres sols. Per això obrirem l'agroparc a la comunitat, per tal que puguin comprovar per ells mateixos que és possible produir aliments 100% sostenibles. Els visitants podran collir les fruites i les verdures directament de les plantacions.
D'altra banda, hi haurà un centre de formació i recerca amb conveni amb universitats locals i internacionals per formar els tècnics agrícoles del futur i convertir l'agroparc en el punt de trobada de l'agricultura sostenible del sud d'Europa. Un projecte que demostra que la transició cap a un món més saludable i sostenible és possible. I que tant de bo sigui el primer de molts a la resta del món. Aquí veieu les dades de l'inversió, també de l'impacte econòmic doncs, de l'activitat productiva. Això són els llocs de treball, són directes i indirectes. Això ens ho ha fet un estudi que es diu estudi de gabinet, de com es diu? Estudi... no sé, és un de Barcelona. I aquests són els suports que tenim pel projecte de l'Agroparc. Ara, Joan, doncs, si et sembla, ens expliques tot el procés que hi ha hagut des del principi fins on hem arribat ara. He de dir que Batlle i Roig ha fet una gran feina, per tant, vull... El Joan és ell va dir un dia que era el projecte de la seva vida, m'ho estic creient. És jove, però amb molt de talent. Té un bon mestre, que és el seu pare. I la veritat és que han fet una feina fantàstica. Per tant, Joan, si ens expliques com hem arribat fins aquí. L'Agroparc, com ha dit el Josep, consta de 258 hectàrees situades majoritàriament al municipi de Gelida, però també hi ha una part, no?, l'àrea de Can Font d'Alzinar, al municipi de Sant Llorenç d'Hortons. Tots coneixeu el territori, segurament millor que jo, però el que us explicaré jo és el programa que s'hi vol implantar. No? Si comencem per l'àrea de Can Juncoses, en el Can Juncoses explicarem els obradors, la nau logística, la biofactoria, la seu del grup en Matller i l'equipament. Després, si anem al món agrícola, que li diem l'Agritec, com ens ha explicat abans el Josep, és on hi trobarem les 90 hectàrees de cultius, 10 hectàrees d'hivernacles i les 12 hectàrees de plaques fotovoltaiques. També en aquest món hi trobarem les granges d'ovelles i de cabres i, evidentment, tot aquest territori, tot aquest agroparc s'ha de lligar amb una xarxa de camins i també de portes des dels municipis i també des dels camins existents i la carretera, que després veurem en detall. Però per explicar-vos què és l'agroparc i on s'implanta, és molt important conèixer aquest territori. I al final, conèixer el territori és el que ens dona les solucions, no?, de la implantació. És un territori on l'any 1956 era bàsicament el 100% agrícola i amb aquests anys, com tots sabeu, l'agricultura ha anat en retrocés. I qui ha anat guanyant aquest territori? La massa forestal, no? La massa forestal ha guanyat aquest nou espai perdut per l'agricultura i a la vegada, amb aquest transcurs dels anys, han anat apareixent nous elements, no?, lligats sobretot doncs, a la metròpolis, com per exemple va ser l'autopista del Mediterrani, la P7, amb alguna fàbrica com és la Unex, o l'extractiva, no?, un element molt important al costat de la línia de l'AVE, que és un element que es va treure a terra per construir la pròpia P7. I aquestes pistes, no?, aquests nous elements ens donen avantatge, aquest coneixement ens dona avantatges per després proposar una implantació que sigui eficient. No? I després també tenim la línia de l'AVE, que ha dividit el territori amb el nord i el sud, no?, i ha tallat aquest agroparc en dos. Però per entendre això tot el territori, el més important és conèixer la geografia. Una geografia molt accidentada, bàsicament per la conca del riu Anoia i els seus petits torrents, no?, com el torrent de Can Juncoses o la riera de la Riarussa, que marquen una geografia molt accidentada. I aquest territori està lligat per una xarxa de camins, no?, existent, com per exemple el GR5, no?, que lliga i creua aquest agroparc i per tant és molt important conèixer-los, no?, per a l'hora de fer la implantació. També més recentment la Diputació de Barcelona està promovent un projecte que són les vies blaves, en aquest cas la via blava del riu Anoia, que a més genera la porta al municipi de Gelida, també en aquesta porta, que podria ser una porta en l'agroparc. I aquest territori, que des de la història ha estat basat en les seves masies, no?, és molt important conèixer les masies col·locades no en punts alts absoluts, però sí en punts de referència del territori, per tant del paisatge, com podria ser Can Mata de Balló, o la Talaia, també dins de l'agroparc, i per això es deu dir la Talaia, o per exemple Can Font d'Alzinar, al municipi de Sant Llorenç, que també forma part d'aquest agroparc. I això ens dona un mosaic agroforestal, no?, que conèixer és qui ens ajuda a fer aquesta implantació de l'agroparc. Però un cop coneixem el territori des de dins, no?, també és molt important veure com es veu, no?, com es veu aquest paisatge. En aquest cas, com es veuen les visuals des del municipi de Gelida, aquí els colors més foscos vol dir que es veuen més i els que estan blancs vol dir que no es veuen, és molt interessant tenir-ho al cap per a l'hora de fer aquesta implantació, no?, segons quins usos doncs, es poden implantar un lloc o un altre.
també com es veu des de la resta del territori, no? Aquestes imatges des de, des de tot el territori de Sant Llorenç d'Hortons. I finalment, no, arribem a una implantació de l'agroparc, que és aquesta imatge, on ara us explicaré peça a peça. Si comencem per Camp Font d'Alzinar, amb les seves vinyes, no, a dins del municipi de Sant Llorenç d'Hortons, es quedaria com està, amb, millorant, evidentment, l'arranjament dels camins, etc. I si ja creuem la carretera i ens anem a Camp Mata, on s'està proposant la implantació, no, d'aquest Agritec. L'Agritec, que està basat en panells fotovoltaics, amb aquests camps de cultiu, no, de fruiters. Si creuem la línia en el sur, no, a l'altre costat de la línia de l'AVE, arribem al que són les planes de Can Batllevell, on hi ha la masia de la Talaia, on s'està proposant la gran majoria dels hivernacles tecnificats, conjuntament amb les dues granges. I si per últim arribem a la zona de Can Juncoses, que és la que ara explicarem en detall, és on hi hauria la implantació de la logística i els obradors. Anem a Can Juncoses. Com ha explicat abans la Lluïsa i el Josep, no, a Can Juncoses actualment hi ha una qualificació de zona industrial, no, que no respecta un corredor ecològic evident. Un corredor que podem veure sobretot pel viaducte de l'AVE, però també perquè és un torrent, no, un torrent, el torrent de Can Juncoses, que el planejament fins ara no l'ha respectat. I a més, si això ho barregem amb les visuals, com hem dit abans, des del territori, ens dona la pista de que en el marge esquerre d'aquest torrent no hi tenim, és un punt sec des de Gelida, des de la resta del territori, i això, aquestes dues coses sumades, no, ens fa pensar que una concentració d'aquest ús industrial al marge esquerre del torrent seria molt més positiu pel paisatge. Però clar, una concentració d'aquest ús en el marge esquerre de qualsevol forma, per exemple una gran taca d'aquest tamany, no, proposaria, faria que la implantació paisatgística no seria adequada, no? Grans talusos, grans moviments de terres contra la riera i per tant una mala integració paisatgística. Per tant, el projecte el que proposa és la fragmentació d'aquest programa amb tres grans peces, que en fer-ho amb tres peces ens permet, no, esglaonar-les i adaptar-les al paisatge, no, que cada una tingui el bon nivell que ha de tenir respecte a la riera o respecte a la muntanya del costat. I per això arribem a una implantació, que és aquesta d'aquí, que veiem aquestes tres grans peces, els obradors a dalt de tot, no, on hi ha la producció dels aliments, al costat de la línia de l'AVE. Després a sota tenim la nau logística, semienterrada i integrada amb el carener de la muntanya, i amb aquesta forma de ser, no, on té aquesta plaça central on hi haurà la plaça de maniobres dels camions amagada, no, amagada des de les visuals des del territori. Entre aquestes dues grans peces tenim el que es diu la plaça agrícola. La plaça agrícola és aquell espai d'intercomunicació entre el món agrícola, entre tots aquests aliments que han de venir dels hivernacles, dels cultius de fruiters, que venen cap als obradors per després ser expedits a través de la nau logística. Per tant, és un espai que trobem molt interessant. No menys important, el que és la biofactoria, no? Amb la depuració d'aigua, col·locada també en un camp existent, sempre aprofitant les preexistències, amb la bassa de laminació proposada en l'antiga extractiva de terra per la construcció de la P7. Per tant, repeteixo, és molt important conèixer el territori per aprofitar, no, el que ens dona. I per últim, la seu del grup en Manlle, també col·locada en un camp existent i connectada amb la resta dels usos a través de la recuperació d'antics camins agrícoles que s'han anat perdent. I ara veurem una sèrie de visuals, no? Aquesta, per exemple, des del Pic Vinya, és una toponímia que s'ha perdut, però que és un punt alt d'aquest camp, no? Que és aquesta imatge actual on veiem Montserrat de fons, i aquesta implantació de la nau logística la tindríem aquí sota els nostres peus, enterrada, fa que es pugui conservar aquest gran prat, i de fons el que estem veient és l'edifici dels obradors. Si ara veiem una imatge des del camí, aquest camí posterior, no? On actualment aquesta imatge, veuríem, no, que la nau logística igual ens queda aquí enterrada a l'esquerra i queda totalment desapercebuda i deixa passar el paisatge que flueix. Una altra imatge des de la plaça agrícola, que és aquest espai, no, de comunicació entre el món agrícola i el món industrial, que actualment es veu al municipi de Gelida i al fons. No? Seria aquesta plaça on hi hauria un servei de bicicletes i vehicles elèctrics que comunicaria, no, que els treballadors dels obradors o de la nau logística podrien anar cap als camps de cultiu, no? I també aquests camions que fan aquest trajecte, no, de portar les mercaderies als obradors. I evidentment, els treballadors, no, que vinguin a treballar, que vinguin amb, doncs, en aquest cas en vehicle, no, a través del viaducte de l'AVE, no, serà aquesta imatge que actualment podem veure a l'extractiva a la dreta i Gelida al fons.
Doncs seria aquesta imatge on podem veure sobretot la fragmentació dels tres volums, no? Els obradors en aquest primer nivell i després la logística fragmentada. I aquí és on es veu molt interessant aquest tema de fer aquesta fragmentació dels volums i amagar la plaça de maniobres dels camions, que normalment és un element doncs, paisatgísticament difícil d'integrar, que en aquest cas et queda recollit, no? I amagat pel propi volum de la nau. Una altra imatge aèria des d'un dron, des de la masia de la Ferreria, no? On també repetim, no? Aquesta idea de la fragmentació dels tres volums, la línia de l'AVE al fons, no? I com queda integrat i com la coberta aquesta vegetal, no? Passa per damunt de la nau logística i integra aquest espai. Aquí també veiem, no? L'accés des de la carretera a l'accés rodat, diguéssim, per portar les mercaderies. I per últim, no? Una imatge des del meandre del riu Anoia. Això és la imatge actual i la proposta, on aquí sobretot la idea és explicar, no? Aquesta idea que des de que seria una imatge equivalent al que podríem tenir, per exemple, des del castell de Gelida, doncs tindríem aquesta imatge de que la nau industrial no ha quedat totalment integrada i no té cap impacte paisatgístic, ja que no es veu. No? I ara sí que ens anem cap al món agrícola, deixem aquest món urbà, i ens anem al món agrícola, on parlarem d'aquestes 90 hectàrees de cultius, entre vinyes i fruiters, i també la implantació de 10 hectàrees d'hivernacles. No? Per la integració o paisatgística d'aquests hivernacles, no, hem tornat a treballar amb aquest tema de les visuals. Les visuals des del territori o des de Gelida, no, són molt interessants, no, a l'hora de col·locar aquestes grans taques d'hivernacles, perquè ens donen pistes per col·locar-les en llocs que realment no tenen cap punt de vista des de Gelida o des del territori. No? Aquí es treballa amb la implantació d'hivernacles a formes aterrassades, en punts baixos, en punts secs des del territori, que ajudin, no, a que quedin integrats paisatgísticament. I un altre element d'aquest agritec, no, són l'energia fotovoltaica. Com ens ha explicat el Josep, aquest agroparc ha de ser totalment autosuficient i per col·locar aquesta energia fotovoltaica el que s'ha treballat és amb una unitat agrícola. I ara us explicarem què és la unitat agrícola. També s'ha proposat, no, la implantació de plaques fotovoltaiques a la coberta de la nau dels obradors o, per exemple, en els aparcaments. I per treballar, no, la col·locació d'aquestes plaques fotovoltaiques, hem tornat a treballar amb com es veu això, per exemple, des dels camins caraners, no, com és el GR5 o el camí de Can Mata, que són camins caraners, per tant, que van pels seus punts alts, com es veu el territori. No? I, per tant, les plaques fotovoltaiques es col·loquen sempre en els fondos dels valls, en els punts baixos d'aquestes unitats agrícoles, per evitar, no, ser vistos des dels usuaris que puguin caminar per aquests camins. I què és això de la unitat agrícola, no? Al final el camp té una organització i aquesta unitat agrícola, no, des d'un camí caraner, podríem dir que és la unitat de camp mínima, no? Que evidentment no s'implanta totalment en panells fotovoltaics, sinó que sempre és un tant per cent reduït i un tant per cent sempre en els punts baixos i per tant visualment poc visible. Aquí podríem veure una imatge d'una foto de set actual des de prop de Can Mata, no, Montserrat del fons, i aquesta unitat agrícola que tenim just davant, on podem veure les fileres de fruiters i en última instància sempre els panells fotovoltaics. No? Per tant, es treballa com si fos un fruiter més. També les granges situades al costat de la masia de la Talaia, d'ovelles i de cabres, que és aquesta imatge actual amb el viaducte de l'AVE al fons, no? On seria aquesta imatge, on aquí també veiem la barreja d'usos, no? Els hivernacles aterrassats i a la vegada aquestes granges, no? I una imatge de feta des del propi GR5. I molt important, no? Al final, com es connecta tot això, perquè al final estem parlant d'un agroparc, un agroparc que lliga amb el territori i és molt important aquesta xarxa de camins, no? Que molts d'ells s'han d'arranjar. I no només es lliga, sinó també, evidentment, necessiten unes portes des de la carretera, com hem explicat, la porta de la Via Blava, que és la porta al municipi de Gelida d'aquesta nova via, que està promovent la Diputació, també esdevindria una nova porta en aquest agroparc del Penedès. Després tindríem l'accés rodat pels vehicles al costat de la Ferreria, un altre accés a l'altre costat de la línia de l'AVE i l'arranjament de l'accés de Can Mata, on està ara actualment. I ara sí que veurem algunes imatges d'aquestes comunicacions, d'aquests camins, no? D'aquestes visuals. Per exemple, és una imatge des del GR5, no? On veuríem, no, aquestes plantacions de fruiters i sempre els hivernacles col·locats en aquests punts baixos i de forma terrassada. Aquí també estem veient una granja de fons. No? Una altra imatge anant cap al camí de la Riarussa, no? On també és aquest punt baix on s'implanten els hivernacles i, aquí, per exemple, aquest camp de pastura per les ovelles, amb una granja aquí també en aquest punt d'aquí, no? I per últim, una imatge del camí de Can Mata, no? Que és el camí actual, i aquesta proposta, no? D'arranjament dels camins i de plantació de fruiters a marge i marge, amb Can Mata de fons. No?
I ara us deixo amb aquesta imatge, no?, aquesta proposta definitiva del que és l'Agroparc. Moltes gràcies. Per tant, en terminis, no ho sé. Sí que nosaltres tenim l'interès de fer-ho el més aviat possible, però evidentment no depèn només de nosaltres. Aquí hi ha una administració tan local, que entenc que la local doncs, podrà ser àgil si ho veuen bé el projecte, però l'altra cosa és que després això té que passar per l'urbanisme, per l'OTA, té uns procediments que hem de complir. En tot cas, una vegada estigui aprovat, el termini de construcció, què us plantegeu? 5 anys, 10, 2? Això també dependrà una mica, perquè com veieu el projecte és molt gran, molta inversió, per tant, dependrà de la capacitat que tinguem de finançament, si nosaltres optarem per fons europeus, en funció del que siguem capaços de poder treballar en aquest sentit, serem més ràpids, menys ràpids, o serà més gran o més petit el projecte. Aquí és veritat que és un projecte de màxims. A partir d'aquí veurem el que som capaços de fer. El 2016, un dels problemes que hi va haver, perquè no tenen nom, és l'oposició dels grups ecologistes, entenc que va haver-hi el Ramon Bori. Sí. No sé si se'ls ha presentat, sí. Si n'estan sí, al sí. Sí, sí, nosaltres hem compartit amb tothom, de fet, també n'hem après, eh? L'altre cop vam ser una mica naïfs i moguts més, com ho deia abans, per l'il·lusió, pensàvem que justament també n'hem après d'això, eh? Per tant, sí, evidentment, ho hem compartit i amb tots els grups que hem identificat com stakeholders que els interessi i que en el seu moment ja van estar doncs, interessats en conèixer el projecte, ho hem compartit. També t'he de dir, perquè ha sigut així, és la veritat, que tots de manera unànime han reconegut que el projecte ara és molt millor del que vam presentar el 2016. Òbviament, hem estat més anys treballant-hi, eh, també, per tant és normal que sigui millor. Potser el pas endavant, la diferència principal amb del 2016 és la zona aquesta industrial que s'instal·la sí, a Canyobos, sí, podríem dir que és el... Sí, aquest és és la peça del puzzle que ha desactivat, diríem, la complexitat que tenia d'integració a nivell urbanístic, aquesta part més agrícola amb la part industrial. I com a mínim hem acabat amb el debat de la discussió, no? Ens van acusar que si volíem especular amb el terreny, una sèrie de coses que va passar, que no era pas la nostra voluntat, però altra cosa és que des del punt de vista ho poguéssim veure així. No? Ara això doncs ho hem eliminat perquè hem pogut tenir la sort de poder trobar aquest polígono que estava qualificat però que no estava desenvolupat. Si no he entès malament, la seu de Maller es traslladarà a Gelida, sí, de Vilafranca. Sí. Això és el que us deia, el que compartia amb la Lluïsa, que per sort o per desgràcia, espero que per sort, no? La vinculació de la marca i de l'empresa amb Maller amb Gelida doncs, serà molt potent. Nosaltres aquí és el projecte de la nostra vida, ho volem traslladar a la nostra seu, per tant, som els projectes interessats en que tota la implantació sigui també part de la nostra marca. Per tant, ha de ser sostenible, ha de ser part de la... O sigui, ha de formar part de la nostra imatge envers a l'exterior. No sé si ens podríeu donar alguna pista o explicar una mica més tot el tema de l'IMSD que heu apuntat al principi. Sí, aquí, com surt amb el vídeo, proposem un espai en el qual es puguin fer doncs, estudis i en col·laboració amb universitats locals, UPC, amb l'Autònoma, però també amb universitats internacionals que ens puguin traspassar perquè no cal inventar la roda, hi ha moltes coses que ja estan que a nivell diríem d'agricultura, a nivell de tot el que comporta amb el coneixement del sector agroalimentari. Hi ha dos pols de coneixement a Europa o pròxima a Europa, que és Holanda i és Israel. Aquí hem demanat l'ajuda i de fet hem tingut molt bona acollida dels centres de recerca, tots, vam fer un dinar fa dues setmanes amb tots els centres de recerca, on vam proposar això de crear com un espai, un institut, el nom tant no ens importa, per poder connectar amb aquests centres de coneixement. Wageningen és la universitat més important del món en el sector agroalimentari. De fet, Wageningen també ens ha ajudat amb el desenvolupament d'aquest projecte. Israel també estan molt avançats. Per tant, començant per fer traspàs, per fer transferència de coneixement i després per començar a fer recerca. Recerca en el sentit més ampli de la paraula, no només agricultura tecnificada. Vol dir la transformació, vol dir com connectem aquesta agroindústria amb l'agricultura,
Aquí heu vist un punt que segur que us ha passat desapercebut, perquè és normal, això s'ha de veure 5 vegades, però l'Àngel em deia que jo fins al 5è cop que ho vaig veure no vaig entendre això. No? Veieu que aquí farem biogàs dels residus, per tant la circularitat comença per aprofitar el residu orgànic que genera en la pròpia agroparc, i del biogàs extraiem el CO2, i el CO2 el conduïm cap a l'hivernacle, i el que fem és alimentar les plantes a través de la fotosíntesi de manera foliar per les fulles. Per tant, el que fem és minimitzar o eliminar l'ús de nitrogen, que és el principal enemic dels sòls d'aquest país, que hem contaminat molts aqüífers, i aquí el que volem és començar també a investigar, això sí que són projectes que hem de desenvolupar, quin impacte té a nivell de micronutrients dels fruits quan deixem d'utilitzar fertilitzants sintètics, que de fet aquí a l'agroparc no utilitzarem cap tipus de fertilitzant sintètic, per tant no utilitzarem nitrogen, el que sí que buscarem altres alternatives, i d'això de retruc pensem que hi ha estudis, de fet això ho vaig veure al Japó, que hi havia estudis que ja demostraven que en funció del maneig de cultiu podries tenir uns fruits amb més micronutrients que no pas si tu utilitzaves fertilitzants convencionals. No? Per tant, això són coses que hem de posar en marxa, per això és el que us deia, que volem que l'agroparc sigui aquest punt de trobada d'aquest tipus d'investigació i de coneixement. Heu parlat d'un punt de referència al sud d'Europa. Hi ha algun agroparc que es volia semblar o que es podia semblar? Nosaltres no en coneixem cap al món, no puc dir que no n'hi hagi cap, perquè igual n'hi ha un que jo no conec. Sí que, per exemple, Holanda en si és un agroparc, perquè ja fa molts anys que han connectat l'agricultura amb l'agroindústria. També t'he de dir que allà ho fan amb energia fòssil, amb gas natural, i de fet, per tant, amb energia seria, en tot cas farien CO2 gris per alimentar els hivernacles. En el nostre cas, també la innovació que aportem és que tot té que ser biogènic, per tant tot té que ser provinent del món orgànic, per tant com aquest no ens consta que hi hagi cap altre projecte a Europa ni al món, no ens consta, que igual hi és, a nosaltres no ens consta. Per això també aquest és un tema que abans preguntava, em sembla que es diu l'Eva, oi? Dius? Sí. Preguntaves pel termini i pel d'això, no? Clar, aquí també estem apostant per unes tecnologies molt recents, per tant, doncs, que tenen un període de transició i de maduració, com per exemple l'ús de l'hidrogen. Nosaltres aquí tenim un partner, que és Carburos Metallicos, que ens ajudarà amb el tema de l'hidrogen, però és una tecnologia encara... de fet, aquí el que volem és portar el que és el reformer de l'hidrogen gris, és a dir, el que utilitzen a Tarragona per convertir gas natural amb hidrogen. Com que nosaltres canviarem el gas natural per biogàs, aprofitarem la mateixa tecnologia. Per tant, és una tecnologia madura. Aquesta sí que ja la podríem implantar de manera fàcil. Quin és el problema? Que no tenim vehicles d'hidrogen. Aquesta tecnologia encara s'ha de desenvolupar, la tecnologia ja hi és. El que no està és escalada la producció. O sigui, avui en dia no podem trobar camions d'hidrogen. Ara, l'any 25, segurament que sí. De fet, ja hem treballat, estem en contacte amb Hyundai, que són els més avançats del món amb vehicles amb hidrogen, que tenim la sort que el director d'I+D d'hidrogen de Hyundai al món és espanyol i està a Frankfurt. I hem pogut parlar amb ells, estan també interessats que l'agroparc pogués també ser pilot d'aquesta, perquè ells també els hi cal escalar la producció. O sigui, la tecnologia de l'hidrogen ja és madura, el que no és madur és l'escalabilitat en la producció. Per això passem, aquí en el vídeo també parlem que en la fase 1 podríem anar amb biometà. Amb biometà, de fet ja tenim camions nosaltres i cotxes, de fet tots els nostres gerents porten cotxes de biometà, cotxes, diria, això és una tecnologia ja molt, molt, molt madura. Per tant, en fase 1, si tots els camions que tenim van amb biometà, ja reduïm les emissions un 70%. I el biometà és una tecnologia madura, fàcil, i aquí tenim l'altre partner, que és Agbar, que és el que ens ajuda amb la part de la biofactoria. Per tant, això sí que seria... Ara, tot aquest procés, els costos de transició són alts, per això volem defensar i volem convèncer a qui sigui que els fons europeus han d'ajudar a fer aquesta transició verda per un projecte com aquest. Heu presentat projecte als fons europeus? No, perquè encara no estan obertes les convocatòries que apliquen. Sí que estem pendents i estem en permanent contacte i a l'expectativa. Us asseguro que portem molts anys treballant i ja us ho podeu imaginar, i ja ens fa feliços que us agradi, perquè pensem que està molt, molt quadrat.
Tot és millorable, evidentment, i sempre hi podem estar oberts a idees, que com sempre ho estem i sempre ho estarem, eh? Però com a mínim que hi ha molta feina darrere d'aquest projecte, ja us ho ben asseguro, que hi hem treballat moltíssim. També tenim un equip potentíssim, l'equip que hem fet per crear aquest agroparc, començant pel Vall i Roig, tenim els d'IDP, després tenim moltes batalles, però és bo que tinguin batalles, que són els enginyers, els ambientalistes, realment l'equip que hem format és un equip molt, molt potent. Que això sí que és una recomanació que em van fer també des de la Generalitat, que des de després del segon, del primer intent, ens van dir que havíem de reforçar l'equip, havíem de posar més muscle amb enginyeries o despatxos amb més experiència en aquests àmbits. Ho hem fet i crec que el resultat l'hem tingut.